Susa, tu recordes aquells problemes de matemàtiques que teníem de menuts? Jo recorde aquells problemes d'un tren Isos. de l'estació. Isos. En tinc un per a tu. Mira, diu, Vinga. 2 trens ixen simultàniament, posa que un siga de València i l'altre de Benifaió, que estan a 20 quilòmetres, 21. El tren A viatja a una velocitat constant de 80 km per hora. I el tren B ho fa a 100 km per hora en direcció oposada. La pregunta és, quant de temps tarden a creuar-se? Ixen en hora, són puntuals els trens. Ai, això és el gran misteri. No estic segur que isquen en l'horari previst. Però simultàniament sí. Però simultàniament sí. Molt bé. Però vols que te la responga jo? Dona, clar. Pues a mi em venen al cap 2 persones que poden resoldre este problema. Que són? Una és el ministre Òscar Puente, el dels trens. Espera. Òscar Puente, ministre, està vostè convidat a participar en este podcast, a vindre a Això com és, perquè tenim moltes preguntes per a fer-li. Exacte. I de passada el ministre ens tuiteja un tuit d'estos irònic que fa ell i este podcast va amunt. Exacte. I sabrem en quin punt es creuen. Segur. I si ixen a hora. I si ixen a hora, sobretot això. I qui més es pot dir en quin punt i a quina hora es creuaran els trens? Qui més? El nostre convidat d'avui, que és Alexandre Serraima, que és professor de matemàtiques online i ha vingut avui a resoldre i els problemes que es presenten. Matemàtics. I molts altres problemes. Alexandre, benvingut, com estàs? Moltes gràcies, encantat de ser aquí. Escolta, ara després ens solucionaràs este problema, però abans vull preguntar-te per què les matemàtiques són tan fastigoses per a l'estudiantat. No per a tots, però per a la majoria. Per a la gran majoria. Jo és un dubte que també tinc, però sí que és cert que després d'aquests anys tant d'estudiant com de professor, una cosa que veig és que el sistema educatiu, la gran majoria d'assignatures es poden fer o les pots aprovar, pots fer bones notes memoritzant història, llengua, geografia, no sé, hi ha moltes assignatures que potser no cal realment que entenguis què està passant, què t'estan dient, no? Què passa de fons, que només memoritzant i escopint el dia de l'examen vas fent. Per tant, se suposa que saps, no? En base a això. Però les mates no funcionen així. Alexandre, ara ens expliques Això com és. Preguntar és sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. Alexandre, jo és que he de confessar que a mi les matemàtiques se'm feien bola. A tu t'han agradat des de sempre? Sí, a mi també se'm feien bola. Vull dir, jo si no estudiava, i si no estudio, i si no m'esforço, no sóc el típic intel·lectual que ja li sortien bé i té bona nota. Però tu treies bones notes en matemàtiques. No? O què? Sí. I els companys tindrien un poc de malicieta. Precisament, com les meves notes de matemàtiques depenien del meu esforç, perquè no depenien de la meva intel·ligència, perquè només en base d'intel·ligència no arribava molt lluny, depenien d'esforç. Les èpoques en les que jo m'havia esforçat i m'esforçava, tenia molt bones notes, i altres èpoques que decidia, pel motiu que fos, no estudiar tant, tenia notes molt més senzilles. Normals. Per dir-ho així. Perquè hi ha gent que té una intel·ligència especial per a les matemàtiques i visualitza la resolució d'un problema amb molta facilitat, i altres persones necessitem provar en un paper, ratllar, plantejar el problema de múltiples... És a dir, ho pot ser brillant matemàtiques a través de l'esforç sense tindre un intel·lecte, és que no sé com dir-ho tampoc, sí, no sé si és correcte, sí. Una habilitat intel·ligència especial. o una habilitat especial per a les matemàtiques? Amb les matemàtiques i amb tot. Hi ha el xaval que matemàticament ja de per si mateix és molt bo, hi ha el xaval que és supercreatiu, la persona que amb la música se li dona molt bé de sempre. Sempre hi ha Messis de cada àrea, no? Sempre hi ha un Messi de cada àrea.
però això no treu que la resta se'ns pugui donar bé i puguem millorar mitjançant l'esforç. Un cop vaig escoltar una frase que deien que la repetició, el seguir provant, era com, no em surt la paraula, però com la virtut dels que no tenim virtuts. Hi haurà el virtuós en les matemàtiques que serà molt intel·ligent de forma natural. Bé, la resta ens haurem d'esforçar més, però també podem accedir a aquelles fites. I en quin moment passa de ser les matemàtiques un tema que t'agrada a tu decidir vull dedicar-me a les matemàtiques? Sí. Jo, això, a secundària ja veia que si havia d'escollir entre temes més científics o social, no? Que és la típica divisió que et fan al final del cicle, preferia tot el que fos mates i operacions. Jo suposava que faria alguna enginyeria, alguna cosa així, però llavors jo soc físic de formació. Va haver un moment que va ser quan vaig veure una sèrie documental que es diu Cosmos, que bàsicament és divulgació sobre física, sobre l'univers i sobre més branques de les ciències, però aquesta sèrie documental de divulgació va ser el moment on vaig dir jo vull estudiar física. I després, més tard, jo també he estudiat alguns anys d'economia i va ser també per un programa de divulgació sobre economia. O sigui, a mi el que m'ha marcat els estudis que jo he fet i les decisions que he pres en base a això ha sigut sempre algú que m'ho ha explicat de forma que ho he vist maco i atractiu. Ara després ens contaràs com són les teues classes online, quin és el sistema que utilitzes, però a mi m'agradaria saber... per exemple, nosaltres acabem de fer una gravació que ens ha eixit redona i tenim un colp d'eufòria. I estem contents i no és una qüestió del convidat, és una qüestió nostra que la tecnologia se'ns fa volar també. I ho has acabat de comprovar. Quin és el colp d'eufòria que té un professor de matemàtiques online? Què és el que te dona tu aquesta energia? Quan et venen alumnes que porten arrossegant l'assignatura cursos, anys, molt de temps, llavors et venen amb aquests arguments de no, és que jo no soc de lletres o a mi no se'm donen bé les matemàtiques, jo no puc, no? O sigui, com si hi hagués una barrera, un càstig diví de que realment tu no pots entendre les matemàtiques. I això és el primer que intento eliminar del seu cap, no? Hi haurà uns molt intel·ligents que ho faran directament, però la resta, amb feina, treball i esforç, podem arribar. Llavors, els moments aquests de màxim plaer com a professor és quan aquests casos que portaven anys suspenent i creient realment que no podien entendre les matemàtiques i millorar, treballant amb esforç i com dic, amb un temps, aconseguim que aprovin i que tinguin millors notes. Llavors, aquí és quan dius, ostres, he ajudat una cosa que no era capaç de fer, ara és capaç de fer-la gràcies a mi. Llavors, allà et sents molt gratificat. Com els ajudes? O sigui, en l'aplicació pràctica de les matemàtiques això serveix? O simplement vas explicant els conceptes d'una manera... Com ensenyo les mates, vols dir? Sí. Com aconsegueixes això que una persona que se'n rebuig cap a una matèria com les matemàtiques i pensa que mai serà capaç, dir-li, no, eres capaç i jo vaig a fer que sigues capaç. Eixe pas a pas, com és? Sí. Jo abans us ho he dit, a mi sempre que des que recordo m'han agradat les matemàtiques, però a mi no se m'han donat bé. Vull dir, jo si no m'esforço no se'm dona bé. I de fet jo crec, a mi si no m'ho expliques molt senzill, molt simple, per això he dit que la divulgació a mi m'ha ajudat i m'ha agradat molt, doncs tampoc ho entenc. Jo he tingut moltes assignatures i molts anys, molts cursos on el professor donava per sentat coneixements que potser no teníem tan ben assolits de cursos anteriors i jo em perdia. I tenia que buscar ajuda externa. Llavors, jo aplico als alumnes el que jo he viscut. En aquest sentit sí que és purament en base a la meva experiència com a alumne, que és que necessitava, i necessito encara avui, que m'ho expliquis tot. Vull dir, que estigui a segon de batxillerat, si m'ho has d'explicar com si estigués a sisè de primària, fes-ho. L'important és que ho entengui. Llavors, si m'has d'explicar la cosa més bàsica de la forma més xorra, entre cometes, jo és el que necessitaré. O sigui, que m'ho expliquis com si fos tonto. Clar, el que passa és que portar això a una aula en 25-30 alumnes és complicat, no? Exactament. Jo ara és online, en el seu dia estava a instituts i per això ja no estic, perquè vaig veure que jo allà no tenia no feia cap servei perquè
no puc atendre les necessitats de 20 i pico alumnes, hi ha alumnes que directament no s'interessen i tu tampoc tens tanta capacitat amb tants alumnes de fer-los, no? D'anar a ajudar-los individualment, com dic, i per tant jo vaig deixar, diguem, de donar classes a grups tan grans perquè veia que no era útil jo, la meva feina ja. Llavors això s'aconsegueix, tot el contrari, no? Donant un servei molt més personalitzat en grups molt reduïts o a nivell individual, per justament això, per veure. Jo sempre els dic als meus alumnes, a mi el que se't dona ja bé i ja domines, ens va molt bé per aprofitar-ho, però a mi el que m'interessa de cada alumne és tot allò que no sap, tot allò que li fa vergonya preguntar, tot els forats que té en el seu coneixement, perquè és allà on jo puc omplir aquests forats amb les meves habilitats, el meu coneixement, no? Com a professor. Llavors es fa així, donant una atenció molt personalitzada a cada cas, adaptant a les necessitats d'aquell alumne. És això, potser és un alumne que està a batxillerat, però hi ha coses de primer de l'ESO que no sap. A una classe de primer de batxillerat de 20 i pico alumnes, segurament no et pararàs a explicar allò que ja vam veure primer de l'ESO, perquè diràs que si ja ho veu fer o hauria de saber. Quan estàs individualment amb aquell alumne sí que pots parar i dir si sembla una tonteria, però t'explicaré una cosa molt bàsica que segurament hauries d'haver après molt abans. Clar, però i està molt bé que la gent tinga aquest reforç perquè les classes no funcionen com s'haurien de funcionar, perquè al final, què és el que falla? Està molt bé tindre un professor de matemàtiques online, però les classes, l'institut, hauria d'estar estructurada la matèria de forma que l'alumne a classe ho pugui entendre sense necessitat externa. És a dir, si un alumne necessita d'un reforç de fora és que hi ha alguna cosa que no funciona. No sé si és la matèria, no sé si és que són conceptes abstractes que... Jo tenia un amic en l'institut que deia per a què me va servir a mi saber fer una derivada? Mira, vos vaig dir una cosa, l'amic soc jo. I estic convençut que les derivades, les integrals, els logaritmes, això s'usa en el dia a dia en les enginyeries, evidentment, però és necessari això donar-ho o els hauríem als alumnes d'ensenyar a resoldre qüestions a través de les matemàtiques d'una altra forma? Perquè igual el problema és d'interpretació de la realitat. Vale. Deixa'm anar primer a la part del principi. Sí, ha sigut una pregunta un poc dispersa. Però perquè el del principi també m'interessa i de fet està relacionat amb això segon. Què està fallant, no? Si necessites ajuda externa, per què vas a l'escola, no? Si després necessites algú extern, sí, algú falla, òbviament. Un dels casos segurament sigui que un únic professor amb 20 i pico alumnes o amb 30 alumnes és molt complicat que cada alumne tingui les seves necessitats resoltes en X hores a la setmana. Això per una banda, tema de recursos, no? Però l'altra també la metodologia que explicàvem al principi de l'entrevista. Jo recordo quan era alumne i amb els alumnes que em trobo que m'expliquen la seva experiència actual a l'escola, a l'institut, això, el fet que expliqui les matemàtiques com si fos una assignatura de memoritzar. Jo t'explico tota la teoria i tu ja estudiaràs, ja t'ho faràs, farem algun exercici i jo t'explicaré el típic exercici resolt perquè te'l sàpigues una mica i que el dia de l'examen, de nou, no haurà d'escopir text com si fos un examen d'història, haurà d'entendre exercicis enunciats que potser no ha vist mai abans i els haurà d'entendre i poder solucionar. Llavors, també ha de canviar, jo crec, la forma d'adreçar les matemàtiques. En general, òbviament, hi haurà professors que ho fan molt bé, a un enfoc molt més pràctic. De res serveix que estiguem hores i hores explicant teoria de matemàtiques i després l'alumne el que necessita és enfrontar-se a un exercici i tenir les eines per resoldre'l. Jo crec que hauria de ser un enfoc molt més pràctic des del minut 1. Això per una banda. Llavors m'has dit si a l'escola hauria d'ensenyar coses que tu dius una derivada perquè la he de saber fer, si segurament a la meva vida no me la trobo després. I tu diràs, és cultura general, com el llatí. Clar, això és un argument. Jo sí que te diria, sí, el llatí per a mi és cultura general o la història i potser les matemàtiques també. També perquè ajuden a desenvolupar el cervell i a saber resoldre qüestions. També pot ser. Exacte. Per això, són diverses coses. Cultura general, tot el que veiem a l'escola ho és, però sí que és cert que s'haurem de
quasi totes les assignatures són només de mates, arriba un punt que si tu no et vols dedicar a això, potser ja no cal. Cultura general és sí, que entenguis el valor de les matemàtiques, que s'aplica a molts jocs, però sí que és cert que potser ja arriba un punt que, i per això deuen fer la divisió de social, científica, etc., que si no les utilitzes més endavant, potser tampoc cal que sàpigues fer una integral, una cosa molt més complicada. Per tant, cultura, sí, fins un punt. Però el que sí que és important és, jo crec, el segon que has dit, que és el que no la fi en si mateixa de saber fer la integral, sinó tot el camí que et porta a saber fer la integral. T'estructura la ment, el de mates concretament t'ajuda a saber resoldre problemes, que després això ho pots aplicar en altres àmbits de la vida. Actualment els perfils científics, físics, matemàtics, enginyers, estan molt demandats a sectors on no són científics. Sector financer, sector de comunicacions, molts sectors, i no és perquè això potser saps fer una derivada, que en alguns casos sí, però en altres no, sinó perquè saps resoldre problemes. Saps obtenir dades i d'aquestes dades accedir al significat, saber què necessites i saber seguir com uns passos, uns esquemes per arribar a les solucions d'allò que necessites. Llavors, potser no és tant el saber fer la integral, com deien, sinó la forma de treballar que et permet aprendre. En la matemàtica aplicada, exactament. No? Sí. Això a mi, jo no sé si te'n recordaràs, teníem una professora en primer de periodisme de llengua castellana que li deia Maria José Lavilla, que ens dia: arribeu ací, sabem fer unes anàlisis sintàctiques fantàstiques, perfectes, però no sabeu escriure. Clar, i jo també em pregunto això, si podem saber resoldre una derivada, una integral, però a lo millor el que hauríem de saber fer-ho millor és com arribar a utilitzar aquesta derivada per a resoldre un problema o saber que aquesta és la forma de resoldre aquest problema. I al final potser no quedaria tot tan conceptes tan abstractes, no? Totalment, i això és, per això dic que hauria de ser l'enfoc molt més pràctic, en plan, la derivada està molt bé, entendre també està bé, saber-la fer, però d'altra banda és cert que en el món laboral segurament la derivada te l'acaba fent un ordinador a dia d'avui. Però sí que és important tota la resta, tot el que envolta el saber fer aquella derivada, entendre un problema, saber com enfrontar-nos a aquell problema i saber quins passos hem de seguir per arribar a la solució. I quan m'has preguntat l'anterior pregunta, jo estava pensant en això que has dit tu de la sintaxi. Per mi, la teva pregunta sobre les derivades me la faig jo amb la sintaxi en llengua, no? Potser no ha de ser tan teòric llengua de complement directe, indirecte, etc. I potser han de saber més escriure, no? Efectivament, i a més estic totalment convençut que no és, i ara tots els filòlegs se'n tiraran damunt, però és que ho he de dir, no és tan necessari saber analitzar frases. El que és necessari és saber expressar idees. El valor de les matemàtiques és el que els costa més, que és els problemes, no els exercicis de coses concretes com de repetició, clar, perquè això en repetició i en entrenament al final ho entens. Són els problemes amb enunciats amb un context més ampli, inclús això aplicat en un cas real, com pot ser el dels trens que em comentàveu ara, saber traduir aquella informació que és text, com parlat, no, o escrit, a matemàtiques. Allò és el que realment té valor de les mates i el que després pots aplicar després a diferents sectors del món o diferents àmbits del món real. Que al final ve molt relacionat també amb allò de la comprensió lectora, que estic llegint què m'estan demanant. Has tingut algun cas impossible? Que has dit, esta persona, impossible, no li podré ensenyar mai matemàtiques. No, és el que deia, impossible. És impossible que sigui impossible no millorar amb les mates. Hi ha casos molt complicats, casos més difícils, casos molt més senzills, però sempre hi ha la forma. També potser tu no ets l'indicat per ajudar aquella persona, però diguem de facto que aquella persona no tingui la impossibilitat d'entendre les matemàtiques, segur. Si anem a buscar totes les persones del món, hi haurà un, però jo sempre estic en contra de la idea aquesta, de que tu de forma natural no pots entendre les mates si no se't poden donar bé. No, et costarà més, et costarà menys. Tots tenim, no? Vosaltres sabeu molt millor fer entrevistes que no resoldre problemes de mates. Sí. Mira que les entrevistes tampoc són brillants, però els problemes de matemàtiques ja te dic jo que no. I segurament el contrari, però jo puc millorar en fer entrevistes i vosaltres segur que podeu millorar en fer matemàtiques. El marge de millora nostre és grandíssim.
No vaig a dir infinit, però és... Però si hi ha marge de millora és que es pot millorar. Llavors ja això és algo. Sí. Algun alumne se t'ha quedat adormit en les classes online? Clar, en una classe física, els que estan en l'última fila, que són els gamberrets, se queden així... Es fan la becaeta. Que també el professor o professora diu que mentre dormen... Mentre dormen no molesta. Mentre dormen no molesten. Algun professor, algun alumne online se t'ha quedat adormit? O quan tu veus que... És molt bona pregunta perquè això és com un indicatiu de la diferència de fer una classe online en grups reduïts o individual versus fer-ho presencial en grups grans, com pugui ser un institut normal. No, la resposta és no. En individual, de la forma que jo treballo actualment, tot el contrari. Hem acabat el procés amb molt més interès que no hem començat. Quan estava a l'institut, sí. I com dius tu, potser inclús ja m'anava bé que en comptes de molestar estiguessin dormint. Llavors, en una classe física amb molts alumnes sí que m'ha passat, no sé si dormit literalment, però pràcticament dormit, en aquest acompanyament molt més personalitzat. La cosa és, quan tu tens algú davant que s'està enfocant únicament als teus problemes i que t'està ajudant a resoldre'ls i que veus que està funcionant, per molt que les mates et generin sentiments molt negatius, acabes cedint, acabes responent, acabes interessant-te. Perquè en el moment que veiem que podem millorar en alguna cosa, per molt que aquella cosa no ens faci gaire il·lusió, veiem un progrés que ens genera un plaer que pensem, bueno, seguim. És a dir, que no se t'ha dormit mai ningú. Així treballant online, no. Online no. Que potser és perquè està el pare i la mare per darrere de casa vigilant. No, aquesta també és una por que tenen alguns pares quan són alumnes més petits, d'això, no? Però he d'estar vigilant durant la classe. No, potser la primera classe, si voleu estar per si de cas sí, però el fet que és online és el que dic. Vull dir, s'acaba... M'és igual que hi hagi una pantalla entre nosaltres. T'estic parlant a tu, som tu i jo, és una relació molt més íntima, molt més de confiança, et sents interpel·lat. No et dona, no hi ha marge a això ni a dormir-te ni a fer veure que escoltes, però no. També perquè ho enfoquem d'una forma, com deia, molt pràctica i també molt interactiva, que no sigui jo parlo i l'alumne escolta o fa veure que escolta, sinó no. Aquest exercici o aquest problema l'hem de resoldre junts, necessito de la teva ajuda i tu necessites de la meva, però hem d'anar de la mà a resoldre-ho. A mi m'agradaria parlar una miqueta més d'eixos pares sofridors de les matemàtiques en casa que es viuen drames en les cases. Perquè, clar, els pares i les mares volen ajudar els fills, però és que els pares i les mares potser van donar les derivades a l'època, però és que no se'n recordaran. I això acaba convertint-se en un drama. Totalment. Per una banda, això, el tema de que els pares ensenyin les mates. Recomanes que no per la teua cara. O sí? Ho recomano, però abans d'això, els pares no fan de metge, els pares no fan de qualsevol professió de qualsevol professió de psicòleg, no fan de qualsevol servei que hi hagi un professional darrere que ho faci. Si això ho fan és per culpa dels professors que ens hem embrutat la nostra imatge, ens hem tret valor i hem cedit la responsabilitat d'ensenyar a gent que potser no està formada en ensenyar. Això no ho faria un metge, no? Un metge sabem que si tens algun mal, alguna ferida, alguna malaltia, vas al metge i faràs el que et digui el metge. No prendràs tu la responsabilitat de fer-ho. Amb professors això no passa, no? Com dieu, hi ha molts pares que ensenyen ells. Vull dir, si agafes un professor bo, amb un mètode bo, el valor que t'aportarà serà molt més que el del pare, que seria similar a que el pare et digués pren el paracetamol quan potser necessites coses més complexes, no? Llavors, jo recomano que no, òbviament. Els primers cursos segur que molts pares, per la feina que tenen, saben ajudar-los amb les mates, però no... Bueno, depèn. Jo, en el cas dels meus fills, que són xicotets,
tenen un mètode tan innovador que no ho fan com ho feies tu. no, i aleshores no puc ajudar-los perquè jo no faig les operacions com les ensenyen. Però és que a mi això em passava també amb ma mare. La regla de 3, que al final era el mateix, però el plantejament inicial no era igual i aleshores és, no, és que així no és... A nosaltres els mestres de l'escola ens diuen no els ajudeu perquè vosaltres no ho feu com ho fan ells, confieu en nosaltres. Jo confio plenament en els mestres, que conste, però algun dia m'agradaria, quan els meus fills em demanen ajuda, poder ajudar, però d'aquesta manera són càlculs molt senzills, però que jo no faria aixina. En aquesta descomposició... No recorde com em vaig ensenyar a fer aquestes operacions. Potser és que ha anat evolucionant jo després. Ha anat evolucionant, però és que ha anat evolucionant des que jo era estudiant. Vosaltres fa més temps que veu ser estudiants, però jo... No tant, No. Bueno, sí. Però... Jo sí, ella no. Ella va acabar l'ESO... La COVID és que des que jo era estudiant a l'institut han canviat molt les formes d'ensenyar i el que em comentes tu m'ho comenten molts pares i és normal i sí que és cert que... I els resultats han millorat? Jo trec la informació de 2 fonts. Una, les dades de proves oficials, no? Com puguin ser PISA i companyia, això ens diu que ha caigut. No? Això, les dades diuen que han caigut. I l'altra, el que jo em trobo, el que es diu anecdata, no? Les dades que em trobo en el meu dia a dia de les anècdotes que m'expliquen. Els pares que venen a buscar-me, molts, és com deies tu, venen amb el discurs de que els seus fills estan aprenent matemàtiques d'una forma amb uns mètodes innovadors diferents als que ells van utilitzar i que, més que ajudar-los, els estan dificultant. També és cert que a mi em ve la gent que té dificultats amb aquests mètodes. Potser, i segurament hi ha alumnes que els va molt bé aquesta forma d'enfocar-ho més innovadora, no? Però, clar, jo la informació que he rebut tant dels que em venen a mi com de les dades oficials és que potser no està ajudant tant com volem que ajudi. I sí que és cert també que quan jo vaig estar a instituts una d'aquestes innovacions és fer-ho tot com molt menys rígid, no? Per voler-ho fer menys rígid tot, com deixar de fer exàmens, fer-ho més experiencial d'alguna forma, i aquí també s'està veient això que en voler fer-ho més assequible per l'alumne potser estan traient, diguem, una exigència que alhora abans feien que s'esforcessin més i acabessin traient més suc i aprenent més. És a dir, que estan baixant el nivell. Sí. Jo el que em trobo... Bueno, sí, això segur. Sí. També, una altra anècdota meva de quan era estudiant professor a instituts, cursos de... I això no en mates, hi ha altres assignatures. Cursos de principis de batxillerat, de l'ESO, primer de l'ESO, segon de l'ESO, que el llibre de lectura que estaven llegint era el que abans es llegia a 6è de primària. A català, a castellà, el que fos. Jo quan arribo a un institut que em diuen això, el primer que vull és marxar d'aquell institut, no? Què està passant? I això amb tot, no? Això també en matemàtiques fent temes que abans fèiem a cursos previs, ara els estem fent quan hauríem d'estar fent coses més complexes. Llavors això són coses reals que jo m'he trobat. Després hi haurà instituts que seran superpotents i vull dir, que ha d'haver de tot, segur que hi ha de tot, però sí que molta de la informació que jo rebo i que jo veig en els meus alumnes és que potser per voler innovar molt i per fer-ho més assequible per l'alumne estem traient una exigència que abans els feia esforçar-se i acabar millorant. O sigui, que tu creus que el que milloraria realment aquests resultats és una atenció més individualitzada, més personalitzada? El que deia, això per una banda, no? El fet que hi hagi molts alumnes en una mateixa classe amb un únic professor, això perjudica individualment a cada alumne. Però l'altre, clar, i llavors aquí matiso. Estic dient que potser els mètodes innovadors no ajuden, però el tradicional potser tampoc és l'ideal, perquè jo el que defenso és menys classes magistrals de teoria de jo trec tota la informació i tu m'escoltes o tu copies, i més aplicar-ho tant al món real o als casos concrets matemàtics, però que l'alumne s'embruti les mans. Però aquesta docència és molt més complicada. Sí.
El què, perdona? Eixa manera de donar classe és molt més complicada que donar un temari magistral. Clar, el més fàcil és fer un speech d'una hora i anar-te'n. Sí, completament. Sí. No, això no hi ha... Sí, completament és així. Alexandre, a veure, que acabarem el podcast i no ho direm. Qui vulga comptar amb els teus servicis de professor de matemàtiques online, on te troba i com te troba? Instagram, alexandra.serraima.mates. Ho posarem així baix. Exacte. I ara volem convidar-te a un cafè. El cafè el posarem nosaltres i tu has de triar la companyia. Compte, perquè la companyia és un poc estranya, entre cometes. És diversa. Perquè és companyia, són personatges, uns són reals, altres són de ficció, al llarg del temps. Val? Aleshores te demanem aquest exercici d'imaginació també. T'anem a anar donant opcions i tu te quedes en una i descartes l'altra i ja veuré amb qui te faci aquest cafè. A veure qui es queda a fer-se el cafè. Vinga, va, a veure. Comencem. Pitàgores, el del triangle i el teorema. O Hipàtia d'Alexandria, la primera gran matemàtica de la història. No sabem si és la primera, però bueno, de les primeres. He escollit ells dos, Sí. Diré Pitàgores perquè he escoltat molt més a parlar d'ell que de l'altre. Sí, en aquest cas de Pitàgores. Pitàgores. O Pitàgores o Johann Sebastian Bach. Per allò de que la música i les matemàtiques... Ja és molt bona, Pitàgores perquè és més antic, agafa... el seu camp de treball, diguem, estan als fonaments de les matemàtiques i anar més a l'origen de tot. És a dir, que Johann Sebastian Bach sense Pitàgores no hauria fet la música. La música són matemàtiques. Però... Val, de moment Pitàgores. De moment Pitàgores. Pitàgores o Albert Einstein, que encara que no era matemàtic, no? Sense les matemàtiques tampoc hauria pogut desenvolupar les seues teories. Aviam, com a físic hauria de dir Einstein, però veig més romàntic Pitàgores pel fet de ser molt més antic i això, i fundar coses que després Einstein i tants d'altres han utilitzat en les seves teories. Com els fonaments. Exactament. Pitàgores o l'inventor de la calculadora Casio. Hòstia. FX82. M'encanta. Que això ha sigut la que ens ha acompanyat a tots. Seria molt interessant, Aquí estic dubtant més, que abans. Però potser a la vida real... O sigui, em donaria més consells potser aquest segon, Seguim amb Pitàgores per respecte, però aquest m'ha interessat bastant el del Casio. Val, l'última ja. Okay. Pitàgores o Lisa Simpson, la xiqueta que fa de les matemàtiques un estil de vida. Pitàgores, no sóc massa fan dels Simpsons. Escolta, i què li preguntaries a Pitàgores? Si pogueres parlar amb ell, que igual hauries d'anar a Quarto Milenio i que Com seria aquesta conversa amb Pitàgores? No sé, què li preguntaries? Imagina que sí que pots fer el cafè amb ell. És molt bona pregunta aquesta pregunta, O una de les preguntes que li faries és que ja posats a poder-te fer un cafè amb ell, no ho anem a limitar a una pregunta. Li'n pots fer diverses, si vols. Que m'expliqués amb les seves pròpies paraules com ha arribat, diguem, al teorema que té el seu nom. Així el que tinc jo és una altra pregunta, que segurament és l'última, que no la faig jo, sinó la fa el convidat que van tindre en l'episodi anterior. El convidat li diuen Germán Llorca i és l'autor del llibre Bulos i Barro. I et va deixar esta pregunta a tu sense saber que tu series el convidat d'avui. Això és el que contava. La meva pregunta és quina és la seva dieta informativa? És a dir, si s'informa principalment per xarxes, per mitjans tradicionals o fa una barreja de tot? Diré xarxes, però xarxes sí que la poca informació d'actualitat que puc arribar a mirar sí que és de mitjans tradicionals que estan a xarxes.
És a dir, no vas a influenciadors i gent alternativa i... Per temes d'aquests no... I gent del món de la conspiració i tot això. Fa molta mandra, no m'interessen gens aquests. No, per temes d'informació no. Sí que vaig a influenciadors per temes que em puguin agradar a mi o això, divulgadors de ciència o de coneixement per actualitat, potser més mitjans tradicionals, però als dispositius actuals. I ara has de deixar una pregunta per al pròxim convidat o convidada que no te direm qui és. Vale. O qui són, perquè mai se sap. Exacte. Em puc posar profund, Sí, tot el que vulguis. Què és allò de la teva vida per lo qual creus que la teva vida paga la pena ser viscuda? Sí que s'ha posat Sí que és profunda. Jo pensava que aniria per les matemàtiques, però està molt bé, el sentit de la vida. Sí. Què és allò que, no? De la teva vida, tothom suposo que ha de tenir alguna cosa per la qual cregui que val la pena viure aquella vida. I en el teu cas, quin seria? Mira, aquest no, pues el motiu pel qual estic aquí és una possible resposta a aquesta pregunta, no? El crear aquest projecte per ajudar a quanta gent millor a millorar els problemes que generen molts cops les matemàtiques. Acabem. Anem acabant. Anem acabant. Però recorda el problema que hem plantejat en el principi. Ara anem a resoldre'l. Vale. Jo vaig a deixar-te una fulla per si la necessites. Repetim l'enunciat o podem... L'enunciat anem a repetir-lo, el tens així, però tu torna-la a llegir. El llisc. Dos trens ixen simultàniament, un de València i un de Benifaió. Les estacions estan a 21 quilòmetres. Tu ves apuntant dades ahí, Alexandre? De moment apuntem 21 quilòmetres. 21 quilòmetres de distància. I els trens ixen simultàniament, un de València i un altre de Benifaió. El tren A viatja a una velocitat constant de 80 km/h i el tren B a 100 km/h en direcció oposada. 80 km/h i 100 km/h. En direcció oposada. En direcció oposada. I la pregunta és... Al cap de quant de temps es creuaran els trens? Vale. I així, jo, sense ser ningú, he de dir que hem d'anar amb molt de compte amb les unitats. Molt bé. Perquè fent operacions... Qui t'ha dit això? Un matemàtic molt bo que fa classes online. Vale, què voleu que ho resolem? Com ho resoldria? Sí, primer us explico, després si voleu fem els càlculs, però... Fes bona lletra perquè jo després, això en la postproducció, tot això es veurà. El numeret, el posem a l'ordinador, ens fa els càlculs i ens el dirà, però l'interessant és entendre d'on surten les relacions i les lleis que ens permeten fer aquests càlculs. Resumidament, això a física es diu moviment rectilini uniforme, rectilini perquè es mou en línia recta i uniforme perquè la velocitat és constant, no varia. I el que hem d'aplicar aquí és la definició de velocitat. Velocitat és distància entre temps. Sabent la posició de cadascun, un surt de la posició 0, entenem, i l'altre de la posició 21 quilòmetres. Ja sabem les posicions. El temps és el que ens demanen. Això no ho sabem. I sabem les velocitats. Un 80 km/h, l'altre 100 km/h. Però en sentit contrari, tenim dues equacions, una de la velocitat del primer objecte i l'altra la velocitat del segon objecte, amb dues incògnites, el punt on es trobaran i el temps quan es trobaran. Doncs això matemàticament es pot resoldre perquè sempre que tenim un sistema amb el mateix número d'incògnites que d'equacions es pot resoldre amb mètode de substitució, igualació, etc. Hi ha diferents formes. Doncs ens surt que el temps en el que es trobaran, comptant des de 0 quan surten, serà passat 7 minuts. Després de 7 minuts es trobaran. I la posició on es trobaran serà als 9,6 quilòmetres. Que això serà Catarroja. Més o menys. Més o menys. Molt bé. Acabem o què? O li plantegem un altre problema? No, que ja jo crec que hem abusat del nostre matemàtic per avui. Jo només vull donar-li les gràcies a Alexandre per vindre, per explicar-nos aquestes coses tan interessants i per ajudar a tanta gent. Per ajudar a tanta gent a que les mates deixen de ser un drama familiar i un problema en moltes cases. A vosaltres per convidar-me, he estat super a gust i com vulgueu tornem a trobar-nos. Perfecte. Gràcies, Alexandre. A vosaltres. I vos he de dir una cosa, que
aprovar matemàtiques està molt bé, però el dia que el mestre et deixa utilitzar la calculadora en classe, això ja són paraules majors. Així no és. Susa, tornem? Tornem, com sempre, en poder. Això com és? Perquè ens encanta descobrir històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.